Aquest cap de setmana viu la Fira Modernista amb Canal Terrassa Vallès. Viatja amb nosaltres a la Terrassa de principis del segle XX el dissabte i el diumenge a les 11 de la nit. Especial Fira Modernista, els millors moments a Canal Terrassa Vallès. Segueix-nos també per Twitter i Facebook i pel terrassadigital.cat.